Ahir al vespre, quan els meus companys i amics sortien de la presó, la meva alegria va conviure una estona amb un record intensíssim de la meva dona i els meus fills, perquè tal com us deu passar a tots els lectors amb les vostres respectives famílies, aquestes són les persones més estimades del món. Sovint, quan jo encara era a casa, als vespres sortia al jardí amb els meus fills a veure la lluna i les estrelles. Ells ara ho fan amb la seva mare i jo ho faig en el pati de la presó. No us estranyarà, doncs, que ahir em vingués a la memòria un fragment del llibre Les nits blanques de Fyodor Dostoievski, que diu, si fa o no fa, el següent. Feia una nit meravellosa, d'aquelles que potser només es donen quan som joves, estimat lector. El cel era tan estrellat, estava tan il·luminat que en veure'l no quedava més remei que preguntar-se com pot ser que sota un cel com aquest pugui viure gent capritxosa i enrabiada per tota mena de coses. Això també és una pregunta de joves, estimat lector, molt de joves. Déu vulgui que la vostra ànima se la faci sovint. Si m'ho permeteu, diu l'Oriol, estimat lectors, sospito que Dostoievski hauria estat d'acord amb mi en què Déu, o la nostra mateixa ànima humana, deu concedir el do de fer-se aquesta pregunta a aquells que gaudeixen d'un esperit jove, precisament perquè estimen la seva dona, els seus fills, els seus amics i la humanitat sencera. Oscar Wilde, a De Profundis, escriu: costi el que costi, he de conservar l'amor, perquè si vaig a la presó sense amor, què serà de la meva ànima? L'amor que jo us intento transmetre en aquest article i l'amor que vosaltres m'envieu literalment, mai millor dit, en centenars i centenars de cartes cada setmana i per les quals mai podré expressar prou el meu agraïment. Un amor polisemàntic, generós, que no és possessiu perquè, com ens recorda Montaigne en els seus assaigs, és el fet de gaudir, no el de posseir, el que ens fa feliços. Arrelat en la dignitat d'hominis i que transcendeix la nostra individualitat estricta perquè només així pot ser prou generós i prou gran. Un amor que sempre et guia més enllà de la boira perquè et permet conèixer-te entre els altres. Per això, parlant també d'estrelles, Ungaretti pot afirmar en el seu poema Serenor que després de tanta boira, una a una es mostren les estrelles. Respiro la fresca que em regala el cor que té el cel. Em reconec, imatge passatgera, presa en un cercle immortal. Tan immortal com és el nostre amor a la dignitat humana, potser, especialment, sota un cel estrellat, al costat d'aquells a qui estimes. Per això us agraeixo que em deixeu estimar-vos tant. Oriol Junqueras, a Neus, Lluc i Joana.